té, ja hem destapat alguna guerra botella i d'alguna manera anem a finalitzar l'acte, però abans de finalitzar-lo vull públicament donar les gràcies als mitjans de comunicació aquesta nit en atenció a la Junta Local i a les falleres majors que esta nit estan així representats, com és el periòdic Les Províncies i el periòdic Levante, i com no, a la nostra televisió local de Carcaixent, que està aquí present. Moltes gràcies. I ara ja sí, ara jo demanaria que ompliren les copes i que brindaren perquè aquestes dos criatures que tenim així, com són Begoña i Coral, que tinguen un exercici molt feliç i que siga per a elles una experiència inolvidable. Per tant, per elles proposa que brindem. Perdonadme la nit també, la sentadeta i la pantalla, la mare de Déu. Mira que una carrera